quan se van inaugurar els safaretjos, això es cuidava l'Ajuntament o el personal de l'Ajuntament. Llavors semblava que hi havia una mica de descontrol i a l'any 45, el que no sé és a quin mes, van anomenar una encarregada. Aquesta encarregada es deia Pepita Tubert Bas. Aquesta persona era la meva àvia i va entrar aquí a treballar amb un sou de 200 pessetes al mes i amb dret a habitacle. Llavors, aquí, les persones que venien aquí a rentar, evidentment, venien perquè no tenien, o bé no tenien safareig, o no tenien aigua potable ni corrent a casa seva. Llavors, venien, inclús aquí venia una senyora que vivia al monestir. Abans del monestir hi havia el que en deien cel·les, però que hi vivia gent, si no en caràcter de beneficència, sí, força semblant, i des d'allà venien gent també del carrer de Gorgoll, del carrer de l'Alba, o sigui que majoritàriament eren d'aquest barri que acababa, como molt, acababa a l'Asil. Como le he dicho, vivíamos Carpentiná, y en Carpentiná no había ni agua, nada más que había luz, ni agua, ni no teníamos nada, y teníamos que ir a los lavaderos públicos a lavar. Casi todas las vecinas de allí íbamos a los lavaderos. La Catalina, para descanse, abría a las 8, pero siempre abría a las 7:30 o por ahí, para que fuéramos a lavar, la que teníamos que ir a trabajar, para dejar la ropa lavada y tendía. Cuando plegábamos de trabajar, íbamos a los lavaderos, cogíamos la ropa y nos la llevábamos a casa. Jo em recordo així petita que la meva àvia agafava una bullola i va, ajuda'm, posàvem la roba bruta, pastilles de sabó d'aquelles d'abans, del Lagarto, i agafava Nansa i ella també, i mos n'anàvem als safaretjos a rentar la roba i allà me va ensenyar a rentar mà. Jo no havia rentat a casa mai perquè ni safareig teníem, rentàvem amb una bullola i a mi i ella me rentaven a la bullola. No hi havia dutxes, no hi havia res, tot era molt precari. Yo iba casi cada día a los lavaderos, cada día tenía muchos hijos a lavar. Els safaretjos aquests, pràcticament aquest eren ja els que no servien aquests, perquè per la quantitat de gent que hi havia es feia servir sempre el primer, el d'allà baix de tot. I aquell, quan quedava, i el segon era per esbandir, de manera que tothom rentaven allà, un màxim de 10 persones, i si feia falta que en venien més, rentaven en aquest desbandir i llavors feien servir un altre. Quan hi havia escassetat o poca aigua, llavors el que se procurava era aquell que havien fet servir un dia per esbandir, l'endemà el feien servir per rentar, de manera que aprofitaven l'aigua d'un safareig. La cabuda és bastant gran d'aquests safaretjos i doncs tot això és el que intentaven estalviar-se. Llavors, això se fregaven cada dia, els safaretjos, amb un raspall d'aquests d'espart de pua grossa, a fi efecte de poder tenir un mínim de neteja, i a part també es fregava el terra i a vegades només s'esbandia, o sigui, escampant l'aigua sabonosa, s'esbandia tot i es deixava tot en condicions per l'endemà. A vegades, no sé, la gent portava els cossis, les bulloles, i no se'ls emportava, sinó que els deixaven aquí als bancs per l'endemà i, bueno, per estalviar-se un fart de feina. Llavors, tot això, n'hi havia algun que encara, o alguna en aquest cas, que encara feia servir cendra per netejar els llençols. A l'hora d'estendre, evidentment, n'hi havia pocs filats, posem que n'hi haguessin de 10 a 12, no n'hi havia pas més, i esclar, com que se rentava tota la roba, diguem, de la casa, si tothom hagués estès llençols no hi havia puesto per tothom. Llavors elles mateixes ja es posaven d'acord, tu quin dia rentaràs els llençols, i llavors, bueno, un rentava els llençols, l'altre jerseis, l'altre roba petita, i així durant la setmana hi havia espai per tothom. El meu avi era el que s'encarregava dels safaretjos, els lavaderos, que era el jefe de la brigada, li deien el manyo,
tenia el magatzem allà al costat, que abans era Abastos, jo havia fet cua allà amb la llibreta del racionament. Sí, bueno, com que érem d'aquell barri, els safaretjos eren un dels puestos per anar a jugar, com els refugis, quan no hi havia bombardeig, anava jo als refugis i els safaretjos. I els safaretjos corrien per allà, amb dones que rentàvem, pujaven aquell altillo que fa, que eren per estendre la roba, les dones rondinaven perquè els tocava la roba moll, ho tornàvem a embrutir, nosaltres anàvem jugant allà. I sortia Esmanyo, ens fotia una felípica, una corriguda i el carrer tots, i l'endemà tornem-hi.